Amb el pas dels anys hem vist com el camp valencià s'ha reduït de forma considerable. Els paisatges abans plens d'horta s'han transformat, complint els somnis d'algunes persones i els malsons d'altres. No obstant això, cada volta és més fàcil trobar què menjar. Si volem, tenim tomàquets a l'hivern o carxofes a l'estiu. I tot pareix tan fàcil com empènyer el carrer de la compra a la secció de verdures. Però ens hem preguntat mai què hi ha al darrere de tot això?